Construnex va ser fundada el 2007 per aprofitar les noves tècniques i innovacions per crear espais constructius més confortables i eficients. Ara som més de 20 professionals molt qualificats i centenars de projectes arreu d'Espanya. Donem una nova vida als espais empresarials més confortable, duradora, amb materials i gestions sostenibles. Transformem qualsevol tipus d'oficines, entorns sanitaris, hotels, locals industrials, comerços i col·lectius d'educació. Hem après a entendre i gestionar excel·lentment el que necessiten i exigeixen els clients, aconseguint una gran fidelitat degut als beneficis que reben durant la nostra relació, que resumim en tres eslògans. De la idea a la realitat, una sola veu amb un servei claus en mà i l'especialista sempre al teu costat. L'objectiu de Construnex és continuar gaudint d'innovar i transformar espais de qualitat i sostenibles.